Conta'm, vell olivera, mentre seca l'anant sobre la roca, noves del temps enrere que veig escrites en tessura en cassoca. Jo venc a recolzar-me a tesnuar d'arrels, trist d'enyorança, perquè vull estornar-me dels béns que n'he perdut sols l'esperança. Ton delicat fullatge, que sota l'ocel blau l'embat oreja, és de la pau la imatge, de tots los goig de la ciutat enveja. Ta rama verda i blanca, com a cabellera d'àngel t'emmantella, i a ta esqueixada branca falta pel vent la rebessada estella. Quan jove i vincladissa creixies sobre el marge de la coma, xermava ta verdissa la falç del llaurador fill de Mahoma. L'àrab i sa mainada, respirant-ne tes flors, al maig sortien, i t'oliva escampada, sos fills, per la tardor, escollien.